molt benvinguts a aquesta última sessió de formació per a aquest curs. Tornem al setembre, per sort. Aviam, després del torn de paraules a David Fort, el nostre secretari de formació, és l'ànima de tots aquests cursos que hem habitat, que si no facis mal a cara, clourà oficialment aquest curs, fins al setembre. Avui parlarem de sobirania fiscal per particulars i per empreses. Catalunya Diu Prou ens farà una conferència taller sobre insubmissió fiscal i sobre com pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana. Catalunya Diu Prou, Ara, Mai, Cachi són un conjunt d'organitzacions i d'entitats que treballen per la independència de Catalunya, per la dignitat dels catalans. Les seves accions jo les admiro molt, perquè cadascú pot pensar el que vulgui, però hi ha moltes organitzacions que fan accions espectaculars i que jo he anat a totes, però que quan els hi busques una utilitat pràctica potser són més festives que altra cosa. En canvi, ells sempre es dediquen a fer coses que tenen una utilitat i una efectivitat en el moment i a llarg termini. Ells, per exemple, a part d'això, de la insubmissió fiscal, que és una cosa que tots els catalans haurem de fer si és que volem ser independents, perquè si no és impossible que hi hagi la independència. Han també col·laborat en campanyes en contra de la banalització del nazisme, en campanyes que els solidaris ens hi hem implicat molt del no vull pagar, en campanyes que sí que han fet coses efectives per posar en evidència els problemes que tenim al català. Ara estan en una sèrie de denúncies en contra de la catalanofòbia, que a mi també em sembla molt interessant, perquè realment contra això no s'hi posava. Sempre nosaltres érem els culpables de tot, però a nosaltres no ens defensava ningú. Bé, ja és hora. Avui Catalunya Diu Prou ens mostrarà la nova eina web que tenen per poder fer els tràmits online. I bé, us deixo amb ell, que us farà l'explicació i que és molt interessant el que ens ha agradat. Gràcies. Bé, gràcies per l'amable presentació. El meu nom és José Maria Benymont. Jo pertanyo a Romai, que és una de les entitats que formen part de la plataforma que Catalunya Diu Prou. Com bé ha dit, nosaltres ens dediquem a accions sempre molt concretes, intentant que hi hagi un rendiment i que hi hagi una efectivitat, normalment no a curt termini, sinó a mig i llarg termini. I bé, potser la nostra principal acció, la que sempre hem tingut amb més goig, és el tema de la sobirania fiscal. Sobirania fiscal que ara en diem així, però que inicialment, com ella bé ha dit, la campanya, quan la vam iniciar fa gairebé 4 anys, es deia d'insubmissió fiscal, perquè realment en aquell moment era un clar exemple de desobediència al que ens manava que fes l'estat espanyol, que era pagar els impostos a la hisenda espanyola. Bé, nosaltres vam començar aquesta campanya fa 4 anys, 3 anys i mig, però realment la preparació va ser una mica més llarga, perquè van ser 4 anys previs d'estudi, de parlar amb gent, amb fiscalistes, amb gent de la universitat, amb gent que ens han assessorat, és a dir, sempre fem una campanya intentem que estigui molt ben preparada prèviament, que no ens agafi cap problema, i la campanya de sobirania la vam iniciar el 2012 i la vam iniciar amb 8 empresaris, petits autònoms, que van decidir de cop i volta, mira, jo no vull pagar més els impostos d'Espanya, els vull pagar a la Generalitat. I un dia, després de parlar-ne, de veure com ho podíem fer d'una forma el més legal possible dins de l'administració espanyola, doncs ens vam presentar a l'Agència Tributària Catalana, a Fontanelles, i vam dir, venim a pagar tots els impostos estatals aquí. És clar, allò va ser un daltabaix per aquella gent que van dir, escolti, nosaltres que... No, és que nosaltres, segons la llei tal, tributària, hem decidit que a partir d'ara vindrem a pagar els impostos aquí. Bé, allò va ser el primer, com vosaltres bé sabeu, després tot això ha anat increixent. És una campanya feixuga. És una campanya que inicialment no va tenir el favor de l'establishment, no va tenir el favor de les administracions, però que donat que era una campanya que sí que despertava una simpatia absoluta, doncs també era molt difícil de rebutjar. I això ha fet que la campanya, mica a mica, i malgrat la dificultat que s'ha trobat hagi anat en creixement. I ara, de fet, les últimes notícies, i estem molt contents d'això, és que tant l'AMI com la Societat de Municipis han decidit que tots els seus ajuntaments s'adhereixin a aquesta campanya, el qual pensem que és una mica un punt i a part. Però bé, per què vam decidir començar aquesta campanya? Us explicaré una mica, per no entrar directament en el tema purament administratiu, online, com es fa, que és una cosa purament formal, doncs una mica perquè hem decidit iniciar aquesta campanya. Bé, el tema dels impostos dels catalans, el tema dels nostres impostos van a Madrid, és un tema que és reiterat en totes les tertúlies, és a dir, sempre es diu els nostres impostos van a Madrid, tots coneixem els estudis, els 16.000 milions, sí, tot això, coneixem la teoria molt bé, però ningú podríem dir que gosava fer res al respecte, ningú deia, però què podem fer? No podem fer res. Bé, nosaltres vam pensar que sí que es podia fer i per això vam iniciar aquesta feina fa 4 anys. Què ha passat amb el tema d'impostos i per què fins fa 4 anys realment ningú havia plantejat ni tan sols la possibilitat que els impostos passessin per la Generalitat, perquè el que estem fent en aquest moment és passar-los per la Generalitat i acaben també l'administració espanyola. Però aquesta acció que ara sembla normal, però fa 4 anys realment va ser una cosa trencadora i que ens van dir, home, això, acabareu malament, segur que acabareu encausats, podeu acabar a la presó, és a dir, les coses anaven així. Per què això ha sigut així? Bé, perquè realment durant molt de temps totes les administracions catalanes, des de la transició cap aquí, és un tema que no van cuidar. Així com els bascos, doncs, tenien el seu pacte fiscal i quan va arribar la transició, doncs, hi havia 2 províncies que no el tenien, perquè el Franco havia castigat 2 províncies a no recuperar els furs econòmics. Les províncies traïdores no el tenien, que eren Guipúscoa i Biscaia, però en canvi les províncies, diguéssim, favorables al feixisme, que ells deien que eren Àlava i Navarra, doncs sí que tenien aquests furs. Quan va haver la transició, doncs tot els Calerria va recuperar-ho, tant les que ja el tenien com la resta. En el tema nostre, en el tema català, doncs llavors els polítics que tenien van considerar que el tema de cobrar impostos era un tema potser, era un tema poc amable i van pensar que bé, podien quedar-se amb la sanitat, podien quedar-se amb l'educació, però que quedar-se amb els impostos era realment un problema i no es va lluitar per aquest tema. No es va lluitar per aquest tema amb el gran goig de l'estat espanyol, que els va dir, i tant, no us preocupeu, nosaltres us gestionarem els diners i us anirem donant cada mes el que necessiteu, com a bons masovers que sou i tot això. I realment aquest va ser l'error principal que han comès aquests últims 35 anys, que gairebé cap partit de llavors ho va gosar dir que estava mal fet, només potser Esquerra, que era un partit residual en aquells moments, i potser dins del que era Convergència, en Trias Fargas sí que va fer un llibre que es deia Història d'una asfíxia determinada o alguna cosa així, premeditada, que realment va alertar sobre el compte que ens hauríem de fer ara que podem amb el control de les taxes dels impostos. Però bé, els partits que llavors controlaven, PSC, PSU, tot això ens van considerar que aquest tema no... era un tema que corresponia a l'Estat i que era molt poc amable i bé, i aquest gran error, aquesta gran errada, aquesta gran entrega l'hem pagat de cara tots aquests anys, l'hem pagat de cara perquè després ja hem vist que les competències que ens han donat no es corresponen amb els diners que ens donen per pagar-les i sempre la Generalitat ha anat coixa. I bé, i la Generalitat realment no tenia una agència tributària pròpia, no l'havia tingut mai, fins que aquí us ho poso l'any 2007, doncs es va crear. Llavors van dir, intentem crear un embrió d'agència tributària i fins l'any 2007 es va crear una agència tributària pròpia catalana que, bueno, en aquests moments potser ha canviat una mica, això és unes dades de fa uns mesos, potser ara té uns quants treballadors més, però bé, no molts més, ja tenen uns centenars de treballadors i té un pressupost de només de 25 milions d'euros. Bé, per fer-nos una idea, l'agència tributària espanyola, 27.000 treballadors, té un pressupost de 1.314 milions d'euros i només a Catalunya disposa de 5.000 treballadors. Això és la AEAT, l'Agència Espanyola d'Administració I bé, què és aquesta Agència Tributària Catalana? Bé, l'Agència Tributària Catalana disposa de 4 delegacions que segueixen l'esquema provincial espanyol, Girona, Tarragona, Lleida, Barcelona, i després del resta del territori disposa d'una xarxa d'unes 53 oficines liquidadores que gestionen els registradors de la propietat. Els registradors de la propietat són agents que depenen directament de l'estat espanyol, és a dir, que en el fons estan gestionats a nivell comarcal per persones que estan pagats per l'estat espanyol directament, no són funcionaris però són agents seus. I a més els seus honoraris van molt en funció de les liquidacions que ells fan, per tant el tema de l'espionatge fiscal és un tema que els molesta una mica, perquè és un tema que en principi no poden cobrar i tot això. De forma inexplicable, el conveni amb els registradors es va renovar el novembre de 2012. Esperem que ara, durat per 3 anys, si no recordo malament, esperem que ara el novembre del 2015 no es torni a renovar, perquè si no realment no hi ha forma. El 2012 suposa que ja hauríem d'estar pensant que potser ens hauríem d'haver fet amb aquestes competències. Bé, els impostos que recapta l'Administració Tributària Catalana són aquests. Bàsicament aquests, successions, patrimoni, tributs sobre el joc, grans establiments, impost de la renda de les persones físiques que fa les deduccions de més autonòmics, és a dir, tot plegat, molt poca cosa. Els impostos que recapta la Generalitat són molt pocs, són això, són un 6% del total dels impostos que generem els catalans, és a dir, el 6% el recapta la Generalitat, el 94% el recapta l'estat espanyol. Això és un estudi que demanem nosaltres a la Núria Bosch i a la Marta Espasa, que ens van fer per Catalunya Diu Prou fa ara un any i mig o així. És un estudi que està força bé, que una mica anava sobre els impostos d'una Catalunya independent. Quina seria la situació d'una Catalunya independent amb els impostos? Quan guanyaríem? Quan perderíem? Aquests són els impostos que la AEAT va recaptant a Catalunya. Fixem-vos que hi ha petits canvis en funció de l'any, evidentment, en funció de la crisi, però són números força importants. Al voltant d'uns 32.000 milions d'euros. Pensem que el rescat de Grècia em sembla que és inferior. Estem parlant de quantitats... El rescat aquest que ara estem parlant, que si els hi donen, que si no els hi donen, doncs és això. Tenim problemes com el tema seu, això també és el mateix estudi de la Núria i de la Marta. O sigui, només pel fet dels impostos que es generen aquí, només pel fet de la seu, és a dir, impostos que els treballadors catalans generen, bàsicament els grans impostos són l'IVA i l'IRPF, aquests són els grans impostos i una mica menys que de les societats. I clar, si els treballadors estan aquí però l'empresa té la seu a Madrid, els impostos són de Madrid, llavors ja es perd uns milers de milions, uns mil, o sigui, uns 4-5.000 milions només per l'efecte seu, per l'efecte de tenir la seu allà, cosa que no passaria amb l'estat independent. Això és la distribució dels impostos, doncs una mica... Això seria el guany fiscal, que és aquests 13.000 milions... Llavors, clar, la gent de Catalunya realment està en una situació precària, és una situació d'absoluta precarietat. Més o menys això seria el que no fem comptar, que necessitaríem per... una mica per controlar bé tot el que són les finances i el frau fiscal i tot, és més o menys les agències tributàries serioses, com les alemanes, les franceses, les de Gran Bretanya, tenen un treballador per cada 700-800 habitants. És a dir, igual que tens un metge, tens un guàrdia, tens per cada X habitants, doncs es calcula que per tenir un bon control sobre els impostos necessitaríem entre 700-800, un treballador per cada 700-800.000 habitants. Espanya no està malament, té un treballador per cada 1.700. A Catalunya, si comptem l'ATC, tenim un treballador per cada 23.000 habitants, el qual no ens permet perquè vam fer cap mena de gestió. I bé, hi ha hagut alguns canvis, hi ha hagut alguns petits canvis. Per exemple, el 2012 l'Agència Tributària de Catalunya i les Diputacions van ser un acord de col·laboració, un acord molt bàsic, però en un principi les diputacions recapten molts impostos dels petits, dels pobles, dels municipis petits, recapten bastants impostos, recapten, gestionen, no recapten, gestionen. I el 2014 sí que es va fer una xarxa unificada, una xarxa informàtica més unificada, entre les oficines, entre les diputacions i les 55 delegacions territorials aquestes que hem parlat abans de la Generalitat que té per comarques. Es va crear una xarxa que té més o menys una unificació informatitzada. I llavors, una mica d'acord quan es va crear aquesta xarxa, i jo crec que, degut a la pressió de la campanya que vam iniciar de Sobirania Fiscal, perquè esclar, la campanya de Sobirania Fiscal, que inicialment eren 8 autònoms, doncs mica a mica va anar creixent. Llavors d'empresaris n'hi ha forces, n'hi ha milers que ho estan fent, cooperatives que estan fent el pagament, i mica en mica es van anar afegint ajuntaments. El primer va ser l'Ajuntament de Gallifa, que era l'Ajuntament de Solidaritat, i després es van afegir més i més ajuntaments, de tal manera que en aquests moments uns 80 o 90, ara no tenim ja el número exacte, ajuntaments i consells comarcals estan pagant els impostos per la via que nosaltres vam iniciar. Per tant, esclar, tot això és molta gent que havia de fer uns tràmits d'una forma artesanal, és a dir, perquè no es podia fer el tràmit online, no es podia pagar en targeta, havies d'anar a fer l'ingrés en directe, havies de ser un voluntari total per fer aquesta acció, havies de tenir moltes ganes que aquesta acció anés endavant. Llavors, jo crec que una mica per la pressió, sobretot l'Ajuntament, que deia, escolta tu, cada mes hem d'anar allà a Fontanelles a portar els papers i hem d'ingressar els diners, això és un rotllo, vull dir, com pot ser això? Jo imagino que, sobretot per la pressió dels ajuntaments, la Generalitat va dir, home, doncs clar, això s'ha de resoldre, perquè tenim molta gent que ens està una mica col·lapsant, entre cometes, i més n'hi hauria si ho poséssim fàcil. Doncs llavors va posar en marxa un mecanisme pel qual, que és el que nosaltres demanàvem fer ja 2 anys i mig enrere, dèiem, escolta, posar-nos un mecanisme telemàtic que això ho puguem fer d'una forma més senzilla, i la Generalitat llavors va posar en marxa aquest mecanisme, però no em va dir res, va quedar, ho hem fet, però callem, no? Almenys aquesta és la impressió que ens va donar a nosaltres. Llavors, per això nosaltres el 14 de maig vam fer una presentació, vam convidar a tots els partits polítics, vam convidar també a les entitats, a Òmnium, a l'Assemblea, i van venir, el Turull, va venir el Lluís Salvador, va venir el Jaume Marfany, va venir gent, i els van dir, bueno, simplement és per recordar-vos, per donar a conèixer, ja que potser no s'ha donat a conèixer, que hi ha una eina telemàtica que permet fàcilment que tots els catalans puguin pagar els seus impostos, ja sense haver de fer cap mena d'esforç, de voluntariat, sinó simplement entrant en una web, que és la web e-tribus de la Generalitat, i a partir de la qual es poden fer tots els tràmits online, o sigui, amb el qual ja s'elimina qualsevol dificultat i que facilita molt el pagament, que és una mica el que nosaltres havíem demanat. I per això pensem que realment ara la sobirania fiscal i insubmissió fiscal en el seu moment, el que no la fa és perquè realment no vol, perquè realment és tan senzill com pagar a l'administració espanyola, el procediment és pràcticament el mateix. Ara aquí ens podríem preguntar, home, i per què això no surt a TV3 i per què... Bé, aquest ja és un altre tema, no? Doncs ja fem tot el que podem, però vull dir, arribem on arribem. Per què l'Assemblea o l'Òmnium no s'han fet càrrec? Bueno, no ho sé. Amb l'Òmnium n'hem parlat, darrerament n'hem parlat, ens han tornat interessants, ens van citar, hem tornat a parlar amb ells. Ara sembla que estem tots molt pendents de la manifestació de l'ONCE i de les eleccions. Bé, sempre hi ha alguna cosa que fa que, bueno, sí, és molt interessant, però potser ells sí que més endavant ho podríem fer. Realment ens felicitem, com hem dit abans, que l'Associació Catalana de Municipis, que realment té pràcticament tots els municipis de Catalunya, que em sembla 800 o 900, gairebé tots, i l'AMI, doncs s'hagin fet seva la proposta i ara fa aquest dimarts, van presentar una campanya que em van dir paguem, fem estat, paguem a Catalunya, que realment és la mateixa campanya nostra, amb la seva marca i que utilitza el mateix procediment, i sí que ens van informar, ens van dir que fem un vídeo, no sortim nosaltres, de fet no ens interessa mai si nosaltres no hi sortim, sinó que ens interessa que la campanya tingui endavant. Jo, si voleu, explicaré una mica com es fa, però realment el tema és força senzill. El tema de com fer-ho no té massa complicació. Esclar, nosaltres realment no només estem assessorant als empresaris, no? Sinó que, encara que us sembli sorprenent, estem assessorant als ajuntaments. És a dir, els ajuntaments, quan volen fer sobirania fiscal, no truquen a la Generalitat o truquen a l'AMC, truquen a nosaltres i diuen, escolta, som l'ajuntament de tal, volem fer això, com ho podem fer? Llavors nosaltres doncs anem, els expliquem, els enviem informació. I estem fent una feina que penso que hauríem de fer l'administració, que nosaltres fem molt contents, una mica fatigats, però això ens ha permès conèixer, no sé, jo crec que he parlat amb més de 100 alcaldes, des del de Mataró fins al de tot arreu, no? Vull dir, i bé, està bé, no? Vull dir, però realment, llavors vam dir, bueno, ja que ara hi ha aquesta eina, doncs fem un tutorial, perquè realment tampoc s'ha explicat enlloc com fer-ho, és a dir, doncs diuen, escolta, sabem que es pot fer online, però com es fa? I, bueno, doncs, vam esbrinar com es feia i després vam fer un tutorial que és aquest, no? Que ho podeu trobar a la nostra pàgina de Catalunya Diu Prou, també de Mai, hi ha el link, hi ha l'enllaç, que és com fer això, no? Realment és bastant senzill, però sempre que fem sobirania fiscal hem de tenir present dues coses són importants. Nosaltres sempre intentem protegir molt la gent que entra a les nostres campanyes. Vam fer-ho amb la sobirania fiscal i encara que la campanya de Vull Pagar no la vam iniciar nosaltres ni molt menys, sí que vam intentar cobrir sempre assessorant a tothom perquè rebés el màxim de gent possible les sancions. I de fet al final després que aquesta campanya és la que ens va donar més feina, per cert, i la que no se n'ha parlat enlloc, i és la que vam contestar més de 14.000 correus d'aquesta campanya, vam cremar bastanta gent nostra contestant correus i al final vam aconseguir, la campanya no ha sortit bé, és evident, però vam aconseguir salvar molta gent després de fer tots els tràmits i fer tot això. Llavors nosaltres sempre intentem això, protegir la gent que entra en les nostres campanyes. Protegir per què? Home, perquè no volem que la gent es llenci, no els direm la gent llenci sense paracaigudes pel precipici. És evident que sempre estem fent una acció que té un càrrec d'insubmissió, però sempre intentem vestir-lo al màxim per intentar minimitzar les conseqüències que l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol es regeix per unes lleis i per tant sempre podem minimitzar les seves conseqüències intentant donar la volta a les seves lleis o trobant el què. En aquest cas és molt senzill, perquè en el tema dels impostos hi ha dues coses, una és pagar-los i l'altra és fer els tràmits administratius correctament. Si tu els pagues però no fas els tràmits administratius correctament, et sancionen, no per no pagar, per no fer els tràmits administratius. Per tant, sempre són dues coses a tenir present. Doncs amb la campanya fiscal fem el mateix, nosaltres fem els tràmits que ens demana el calendari de l'administració espanyola, del Regne d'Espanya, que ens diu que vostès han de fer aquests tràmits per pagar els seus impostos. No ens neguem a pagar impostos, pensem que els impostos hem de pagar, després ja podem discutir com es reparteixen, però nosaltres el que fem primer doncs omplenar el formulari de forma correcta que ens dona l'AEAT. L'AEAT té uns formularis, els omplenem i ens diu, no sé, volem pagar l'IVA, volem pagar l'IRPF, el que sigui. Sempre escollim la forma de pagament per domiciliació, perquè aquesta és la clau de l'assumpte. Sempre quan ens demanen què hem de fer, dir sí, volem pagar, aquesta és la nostra adreça, però volem pagar domiciliant. Però es domiciliem un pagament a quin número de compte? El nostre no. Domiciliem un pagament al número de compte de l'Agència Tributària Catalana. I llavors què fem és dir, vagi vostè a cobrar al meu país. Si vol cobrar, li ha de pagar al meu país, perquè jo estic pagant al meu país, que és Catalunya. Per tant, pago la seva agència. Després la meva agència decideix fer el trasllat dels diners. Bé, respectable o no, però en tot cas jo ja l'he pagat. Bé, doncs l'únic que fem és emplenar el formulari de l'AEAT de forma correcta, ja està fet, no emplenem. El formulari és aquest, fem els passos, aquest és un model de 303, hi ha diferents models. Una vegada hem fet, una vegada dit a l'estat espanyol, nosaltres hem de pagar un impost, que és aquest, en aquest cas. Llavors anem a la web nova aquesta d'e-tribus i entrem a l'oficina virtual, que és aquí, ens diu aquí, veieu a sota, ho hem marcat, ens diu entrar a l'oficina virtual. Dins de l'oficina virtual hi ha uns formularis per la tramitació telemàtica, aquí us ho marquem, s'ha de buscar, això ho pot fer qualsevol administratiu que tingui signatura electrònica. Dins dels formularis, doncs, ens descarreguem un formulari que és un formulari de constitució de dipòsits, perquè tot el que estem fent, quan estem fent aquest pagament, és constituir un dipòsit a favor de la Generalitat. És a dir, aquest impost que hi ha de pagar a Espanya, el pago constituint un dipòsit en una administració pública espanyola, que és la Generalitat. Perquè la clau de tot plegat és que Espanya, dins de la seva hipercentralitat, funciona com una única finestra. el fet que funcioni com una única finestra, o sigui, el fet de la seva hipercentralitat és el que ens permet burlar en aquests moments la seva centralitat pagant a Catalunya. Perquè pagar a la Generalitat o pagar a Logroño, per ells, per la Constitució espanyola i per la llei general tributària, és el mateix. Estàs pagant a una entitat de l'estat espanyol. Llavors nosaltres què fem aquí? Ens descarreguem un formulari de constitució d'hipòtesis, que és una forma que hi ha, és una figura jurídica, i escolta, jo en lloc de pagar constitueixo un dipòsit. Hi ha gent que té més dipòsits, doncs per què no els vol pagar, el que sigui, no? En aquest cas el constituïm en favor de la Generalitat. Emplenem el formulari, amb les dades del contribuent, el que presenta, indicant un model d'impost que volem constituir, per exemple aquí és un 303, i simplement diem que ens toca pagar tant, perquè és el que ens diu l'estat espanyol que hem de pagar. Llavors aquest model s'adjunta, és tot seguida, és tot següent, aquest model s'adjunta com un PDF, es comenta que està adjuntat, és a dir, es fa tot el seguiment, es torna a la pàgina inicial de la carpeta tributària, es clica a enviar fitxers i s'adjunta el PDF de la constitució de dipòsits que hem fet a la Generalitat. És a dir, és complicat però superfàcil, és com seguint de següent. Afegim el fitxer, tanquem, comprovem això sí que el fitxer estigui bé, i llavors seleccionem el fet de pagar, perquè finalment hem de pagar. És a dir, una vegada hem dit, a Espanya li han dit, he de pagar aquest impost, i a la Generalitat li han dit, que constitueixo un dipòsit per pagar aquest impost. El que hem de fer és escollir la forma de pagament, que és el que nosaltres demanàvem fa anys, és a dir, com volem pagar? Per targeta o m'ho voleu carregar en compte? Això ho pots triar, doncs mira, ho pagaré en targeta o m'ho carregueu en compte, posem les dades del compte, l'enviem i d'entrada hem pagat a Catalunya. Després, el que faci la Generalitat amb els impostos, aquest és un altre assumpte que va més enllà. Quina és la diferència en com ho fem abans? Que abans no ho podíem fer, així abans teníem que sí, omplir el formulari espanyol, sí, fer la constitució de dipòsits, però havíem d'agafar aquests papers, anar a una finestreta, pagar-los, agafar aquests papers, portar-los a l'oficina de la Generalitat i dir, escolti, els faig saber que he pagat això i això i tal. El qual és tot un trànsit. Ara, des de casa, tu, si tens signatura o el teu gestor, pam, ho fa i ja està. Molta gent pot pagar a Catalunya d'aquesta manera. Esclar, evidentment només podem pagar els que tenen impostos que pagar, IVA i IRPF, no? La gent que treballa per compte d'altri, que no treballa per compte pròpia i que no és l'amo de l'empresa, doncs no pot fer-ho, perquè és l'empresa la que decideix on paga els impostos. Aquesta és una mica la novetat que hi ha. Crec que és una novetat bàsica, perquè el fet de poder-ho fer de forma telemàtica és tot. Avui en dia tot funciona telemàticament. Jo no us volia cansar molt més, o sigui, podem parlar de moltes coses i tal, però vull dir, una mica la idea que us volia donar és aquesta, la idea que això és possible, que és possible telemàticament, que si no ho fa més gent és perquè ho desconeix, potser no ho vol fer, però vull dir que això ara sí que no comporta cap mena de problemàtica que hi ha, és que em tinc de desplaçar, és que tinc d'anar... No, o sigui, tu, a partir d'ara faig aquest sistema i tu vas omplint la caixa de la Generalitat. La Generalitat traspassa els diners a Espanya, bé, d'acord, no passa res, potser un dia no es traspassarà. Si ens fixem una mica en algun de... ara hem de tornar enrere, en algun dels esquemes que us hem passat abans de l'estudi de la Núria Bosch i la Marta Espasa que ens van fer, si algun dia tanquéssim caixes, si algun dia es decidís no parar, hi ha trimestres que les variacions poden ser de 4 i 5.000 milions. És a dir, quan tu tanques, molta gent paga trimestralment. Hi ha moltes formes de fer la punyeta a Espanya, per entendre's, hi ha moltes. Aquesta és una forma legal de fer-ho la punyeta. També es pot fer un retras de pagament, és a dir, tu pots demanar un aplaçament. Escolta, a partir d'ara tots els catalans demanen aplaçament. Si tu fas això, si tots els catalans demanen un aplaçament, les grans empreses, és que s'enfonsen. És a dir, si les grans empreses catalanes diuen no, demanem un aplaçament, tu pots aplaçar a 6 mesos, s'enfonsen, no hi ha caix, s'acaba, no hi ha caix, o sigui, l'estat espanyol no té caix. O tindria seriosos problemes, podria tirar... Estem parlant de molts mils de milions. Si només fent un aplaçament, que no té res a veure amb això, fent un aplaçament i constituint un dipòsit, si vols, hi ha moltes formes de treballar, hi ha moltes campanyes que es poden fer. Aquesta és una. Per què és impactant? Dius, home, però si els diners van a parar a Espanya, quina importància té això? Molta. Una és demostrar la voluntat de la gent que els seus diners volen que siguin de Catalunya. Dos, omplir una caixa que sí que fa un bypass cap a l'estat espanyol, però que durant un temps està en mans només i únicament del govern català, que és l'únic propietari d'aquest compte i al qual l'estat espanyol no té accés de cap manera. Aquest augment de caix de la Generalitat, ni que sigui temporal, augmenta el poder de la Generalitat a l'exterior, el poder del bonus català, el poder de qualsevol negociador català a l'exterior. No és que jo cada mes manejo, doncs, moc 8 o 10.000 milions que estic en aquesta caixa i els passo, de moment els passo a l'estat espanyol, però jo els vaig tenir aquí, d'aquests tinc d'aquí. És poder, no? Hi ha molts. El quart factor és anem engreixant l'engranatge de l'Agència Tributària Catalana perquè pugui començar a tenir dades, pugui començar a treballar, pugui començar a fer les seves eines telemàtiques. I té, jo només li vaig avantatges, i ara que tenim l'eina no li vaig cap problema. És legal, tenim un vídeo, si voleu us el passo, no sé si algun de vosaltres l'heu vist, tenim un vídeo d'un senyor que ens va... el volíem fer soci de Diu Prou, però no ho vam aconseguir, però no sé on el tinc, si no el tinc. Bé, potser no el tinc, però és un vídeo que dels primers pas que vam fer el pagament van els primers ajuntaments i van anar a l'edat d'Hisenda espanyola aquí a Catalunya i li van preguntar, escolta, i això... Això deu ser... Esto debe ser liberal, esto debe ser con esta gente, ¿no? Li van dir, no, es que esto es una figura administrativa, esto es perfectamente legal, nosotros hacemos el cobro y aquí no hay ningún problema. I, ostres, això, clar, és... O sigui, l'estat espanyol està volant de ser honesto. Per què? Perquè és que no poden dir altra cosa, perquè realment estem utilitzant una figura administrativa legal que hauríem de canviar, doncs, lleis, haurien de canviar tota la seva forma de funcionar, no? O haurien de treure un decret dient que prohibeixen que es faci això. No es pot fer, no, però bé. Vull dir, clar, tot això comporta que, clar, l'estat espanyol té unes lleis i té que complir unes lleis, més o menys a fer que les compleix, i aquestes lleis, doncs, permeten fer això. Permeten fer una constitució de dipòsits per la Generalitat. Sí que la Generalitat, teòricament, ha de pagar aquests diners a l'estat espanyol, però això és un altre tema, això és un tema entre administracions, perquè si em diu, escolta, jo vostès no m'han pagat i jo no els puc pagar els diners, però no se'm pot pagar als hospitals, doncs pot ser, no? És a dir, és una forma de pressió, és una forma de poder, no? Hi ha molts motius pels quals això penso que és una figura que hauria de ser, doncs, jo diria, promocionada. Aquesta campanya, pensem que és una campanya que després de 3 anys, després de demostrar que és una campanya legal, és una campanya que no té escletxes de moment, una campanya que han fet milers de persones, ho han fet a la renda molta gent, milers d'empreses, perquè nosaltres anem a fer xerrades, i a vegades anem a llocs i hi ha gent que em diu «Ei, jo ho estic fent, ostres, jo també». Inicialment, la gent que ho feia ens enviava un correu, que també deia, escolta, ho estic fent i tal, com ho faig i tal, però clar, passat el temps, molta gent entra a la pàgina o pregunta al seu gestor i ho fa, no? Vull dir que realment hi ha més gent de la que sembla que ho fa. Tenim algunes empreses que estan posant, és a dir, que cada mes deixen molts diners, paguen molts diners amb aquesta campanya, no ens paguen nosaltres, sinó que paguen amb impostos molts diners. Són empreses, algunes d'elles, la majoria d'aquestes grans, bé, la majoria no, totes les grans que ho fan no volen que es digui el seu nom, però tenim empreses que dius, ostres, uau, quanta pasta estàs pagant tu amb impostos a Espanya, perquè no són empreses, només tenen 200 euros algunes d'elles, no? O potser més, no? Perquè, esclar, les quantitats són superiors a les d'un ajuntament mitjà, les que estan pagant. És a dir, que ja hi ha gent que ho està fent, no? Per tant, bueno, aquest és el missatge. Nosaltres, des de Catalunya Diu Prou, assessorarem a tothom que ho vulgui fer, que tingui dubtes. Evidentment, ja dic, només ho poden fer la gent que ha de pagar impostos, al moment només ho poden fer les empreses o es fa amb la renda. Amb la renda, si diguéssim has de pagar, si t'hem de retornar, aconseguirem no fer res, podem cobrar i punt, si s'ha de retornar es pot fer, però... No sé, jo crec que és suficient. Si voleu fer un comentari, voleu fer una pregunta, voleu preguntar alguna cosa, alguna curiositat. Hi ha hagut moltes curiositats en aquesta campanya, moltíssimes. però la despesa de casa, que he una domèstica, cotitzo per ella. Puc fer això a través o no? Sí, és clar. Pago mensualment. De Seguretat Social, i tot, contracte, tot fet. Sí, nosaltres l'únic que recomanem el tema Seguretat Social sí que no m'han tocat perquè és una cosa que és... Dedicau a la Seguretat Social. No, el tema Seguretat Social aquí no entra. Aquí no hi ha hagut, aquí no hem trobat el desllorigador. Per tant, aquest tema, si el tema Seguretat Social, de moment no... Aquí ens picaríem realment els dits i no tindríem defensa. Tot el que són impostos, sí, però Seguretat Social no. Els impostos que paguem a l'Ajuntament, perquè el contesti a l'Ajuntament no, els IBIs, tot això no. Això no, perquè això ja no és bàsic, recomanem IBIs i RPF, els impostos de societats que són els trets de la gent. I llavors amb les rendes per fer, però IBA i RPF, impostos de societats. Aquests són el que ens aporta el 95% del total d'impostos que paguen els ciutadans, o el 90%, no sé. Gràcies. La signatura electrònica. Sí, clar, això s'ha de tenir signatura electrònica, certament. Es pot demanar o un gestor. Ha de ser per signatura electrònica. On es demana? Es pot demanar, em sembla. No sé si els tràmits exactes no ho sé, perquè jo no soc tampoc especialista en la fiscalitat, però es pot demanar. I si no, qualsevol gestor. Tu vas amb un gestor i dius, escolta, fes-me això. Nosaltres des de... Des de digital. De llei digital no sóc el mateix. No? Sembla que no. És una altra cosa. Nosaltres des de... Si entreu la pàgina, tenim algunes gestories que ho fan i si no nosaltres des d'alguna entitat nostra ho podem fer. De fet ho hem estat fent amb ajuntaments petits que no tenien, i els estàvem fent encara. I els hi estem fent encara, els hi estem fent nosaltres. Els estem tramitant des de la nostra entitat. Jo tenia una doble pregunta. O sigui, confirmes que legalment no hi ha cap fissura que actuïn després per seguir a tu? I la segona pregunta és, l'Estat, heu constatat si ha volgut fer una miqueta més la punyeta a aquells que fan sobirania fiscal? Ho heu pogut constatar d'alguna manera? O això no... Hem constatat que la gent que fa sobirania fiscal, dues coses. Hem constatat que l'Estat no tenim coneixement que hi hagi cap mena que l'Estat hagi focalitzat aquesta gent, però també penso que la gent que fa sobirania fiscal té molt clar que el poden focalitzar. És a dir, seria com una medalla d'honradesa, perquè si hi ha algú que té por i que fa una cosa que no és legal, potser no usarà això. Ara, realment, a vegades ho hem preguntat i però ha passat això? Doncs no, no tenim coneixement en absolut que hi hagi cap focalització sobre la gent que està fent això. Almenys de moment. De moment. Perquè jo penso que també l'Estat intenta que no se'n parli. Com que aquí veuen que potser tampoc hi ha una gran efervescència de l'administració en el tema, intenten no fer gros. No sé si ho has dit, se sap quina quantitat en aquest moment... De gent? No, de diners. No. Això ho hauries de preguntar a l'ATC. Aquestes dades no les tenim nosaltres. Nosaltres sabem el que paguen alguns ajuntaments, algunes empreses, però el muntant total no, perquè no ho sabem. Perquè ja no controlem tota la gent que ho fa. I a més la gent que fa no tothom ens diu el que paga. Per tant no ho sabem, però sí que, per exemple, un ajuntament... Cap ja n'hi han de molt més grossos, però un ajuntament mitjà d'aquests que podia tenir, no sé, 8 o 10.000 habitants o 12.000, i que ja pagaven mensualment, perquè depèn de les quantitats, doncs hem de trimestrar-les mensual, podia estar pagant sobre uns 100.000 euros, 80. Imagina't, Barcelona pot pagar una barbaritat, o Sabadell, o Badalona. Ara, evidentment, els ajuntaments són un exemple, però la gran quantitat de diners està en les empreses. Els ajuntaments són un exemple de dir, home, si l'administració ho fa, és que és legal, però per això estem molt contents que... Bé, ja estàvem contents que ho fessin els que ho feien, però ara que realment no ho hagin agafat com una cosa pròpia. Però al final, el tant per cent important d'impostos no ve dels ajuntaments, ve del privat, del sector privat. home, sí, l'administració catalana, que té uns, potser no, uns 200.000 treballadors entre empreses directes i indirectes, només seria... Això és el que jo volia preguntar, ja ho hem dit. Hi ha alguna cosa que estigui previst que ho faci la Generalitat o les diputacions, o hi ha alguna cosa que sigui un gruix de cèntims important? De moment, que jo tingui coneixement, no. Però, esclar, aquí sí que estaríem parlant ja de començaria a picar la cosa. Ja, precisament per això hi ha algun motiu perquè no s'impliquin, perquè seria fins i tot un gran exemple per la gent. Si ells ho fessin, si l'administració ho fes, si la Generalitat ho fes, molta gent més, penso, s'atreviria a fer-ho. Bé, aquí podem establir diferents hipòtesis. Una és, quan nosaltres vam començar la campanya, ens miraven raro, no? Això ho feu? Això no, acabarà bé, no? Després, mica a mica, vam veure que la campanya anava endavant, i ja ho he dit, per una part, perquè com pot l'administració catalana, que diu que vol, en aquell moment que volien un pacte fiscal, ara tenen independència, en aquest moment una mica de volia el pacte, rebutjar que hi hagi uns ciutadans que et vulguin pagar tu. La imatge seria desastrosa. Ara una cosa és rebutjar-ho, l'altra és promocionar-ho. Per què no promocionem? Una, perquè els hi creava vertigen pensar que faria amb aquests diners i que diran a l'estat espanyol i com manejaria aquests diners. La segona, que ells sempre ens deien, perquè esclar, quan la campanya va anar més, ens van citar, nosaltres hem anat a parlar amb les Joan Iglesias, hem anat a parlar amb tot ells, amb la conselleria, ens han citat diverses vegades, llavors ens deien, home, és que si ho esteu fent tan gros que no tenim mitjans per controlar-ho. Deien, home, però telemàticament, telemàticament. Que esclar, ens col·lapsareu. És que hi ha moments que ens podeu col·lapsar. Bueno, home, que bo que és que us col·lapsem, vol dir que molta gent vau fer la feina. Aquesta és la segona excusa que deien, ens col·lapseu, llavors deien, no pugeu telemàticament, és que no es pot fer. Bueno, ara sí que es pot fer, no? I es venien diferents factors, que alguns són, potser sí que hi ha una mica de vertigen i evidentment hi ha factors polítics, no? O potser deien, home, potser ara no és el moment, esperem més endavant. Però bueno, esclar, si nosaltres som societat civil el que estem fent és empènyer, no? Perquè si som societat civil per fer el que diuen els polítics, llavors ja no fem res. Nosaltres el que estem és demanant el que volem que facin. Volem que gestioneu els impostos, o almenys no que vagin a la vostra caixa. Volem això. Per això som societat civil, no? Crec jo. Perquè per fer el que ens diuen, llavors no compto partit ja que ho abans, no? I tots aquests motius jo penso que els incomodava força la campanya. Mica en mica potser hem vist que aquesta campanya els anava encaixant amb la nova forma que tenien de muntar estructures d'estat i una mica s'ha anat adoptant primer per la magnitud d'ajuntaments i de gent que ho està fent i després, no, això ja no ho aturarem i segon dir, bueno, si no ho aturem fem-ho i jo crec que va per aquí. Però és evident que la campanya ha tingut molta... o sigui, ha tingut gairebé tot l'establishment en contra, tot. Tot vol dir des dels partits, malauradament, si no en contra, però sí també les entitats, les grans entitats tampoc hi van prestar l'atenció. Ei, no la gent, no la gent de les territorials, que ens hem fet un fart de fer xerrades per les territorials de l'ANF, sinó em refereixo a nivell de secretariat i de... I sí que també hi hem parlat, i vam establir i posar acords puntuals, però no es va desenvolupar. Això ja no voldria... Bueno, voldria sí, perquè també soc fundador de l'AMC i estic membre del Consell Permanent i sé com funciona l'AMC, vull dir que puc parlar del tema, però bueno, ara no és el moment. Jo penso que si l'Assemblea hagués adoptat la campanya en ferma, estaríem parlant d'un duplicat de la part segurament. Ara bé, les territorials sí que han col·laborat molt amb nosaltres. Totes les territorials de l'Assemblea han col·laborat molt i és d'adobar la gent que ens ha... bueno, fet... I a vegades, ara hem baixat molt el ritme, però has de fer 2 i 3 xerrades a vegades en un dia. Podríeu publicar als ajuntaments, o empreses, o això és secret, no ho podeu fer-ho. Seria una indiscreció. Els ajuntaments estan publicats. Estan publicats? Sí, estan, ho trobarem en algun lloc, alguna notícia de Romai, i així trobaràs. I em sembla que l'associació de municipis de competència també ho tenen llistat. Els ajuntaments estan publicats. Amb els ajuntaments ha sigut És una campanya que ha hagut de guanyar moltes... ha hagut d'anar guanyant dificultats. El primer pas molts ajuntaments eren els secretaris i els interventors. Nosaltres anàvem a parlar amb un alcalde i ell, compte, amb això hi ha alcaldes de tots els colors, cal dir-ho, de Convergència, d'Esquerra, de la CUP i Solidaritat, tenim pocs, però vull dir, sobretot militants d'Esquerra, i aquí sí que hi havia... O sigui, els alcaldes van molt a la seva, jo estic molt d'acord amb això i ho vull fer. I és més, el Consell tenia més a vegades Convergència que d'Esquerra ho feien, cal tot dir-ho, és curiós. I cinc quan anava a parlar amb l'alcalde venia el secretari interventor, la gent de l'Estat, i deia no, això és il·legal, això és il·legal. I ens hi barallàvem, ja no, això és legal, perquè tal i tal, nosaltres tenim un munt d'estudis, nosaltres, jo us vinc a parlar aquí perquè jo comunico, però a darrere meu hi ha gent que ens està assessorant, fiscalistes, professors d'universitat, que quan tenim un ple diem, escolta, fem un informe, patapam, i allà va l'informe, clar. I els interventors sempre ens deien que no. És que això moltes vegades a l'alcalde dubtava, hòstia, l'interventor diu que no, hòstia. I molts alcaldes van tirar pel dret, van dir, però és addicte d'alcaldia i ho faig. Això ens ha costat també molt, no? Per què? Perquè tampoc hi havia instruccions clares de que això és legal. Però també ens ha anat bé, perquè ens ha foguejat molt i ens ha donat molt més arguments quan hem d'anar a parlar amb algú, perquè ja no caldrà, perquè no farem el que volen fer tots, però ens ha donat molt fogueig per això. Però sí, realment la campanya ha sigut feixuda, ha sigut molt difícil. I no està acabada, jo penso que estem encara quan serem de la campanya, malgrat que hi ha passat 3 anys, o sigui... L'haurem de fer o no, no ho sé, però jo crec que de moment l'hauríem d'anar fent. L'hauríem de conèixer. La teva recomanació, si tingués que cobrar impostos, seria no fer-ho? No fer-ho. Cobra. Cobra. Aquí sí que no. Jo m'hi trobo mensualment, però clar, la de pagar i per la societat, doncs... Sí, aquí sí que hem de pagar. No, perquè què faràs? Si t'ho has de cobrar? Sí. Aquí el que es feia, que nosaltres vam recomanar no fer-ho, i una sectorial de Consumició Fiscal de l'Assemblea, un any que es va afegir a la nostra campanya, va recomanar, a part de fer això, doncs va recomanar que la gent que havia de rebre, o sigui, de cobrar, doncs que demanies més. Però clar, demanar més, dir, bueno, que si l'escola de Catalunya és tant, doncs jo demano que em paguin un tant per sempre. Home, això és simbòlic i està bé, però clar, l'espanyol... difícilment, no m'havia de compte, que no t'espoliava, no volia pagar més, no. Això no ho fan. Llavors l'únic que feies, què passava? Que ficaves a Covid, no va passar res, perquè no va fer molta gent, però podies posar un problema, perquè podien obrir un expedient, perquè tu feies, els enviaves una cosa mal feta, administrativament mal feta, allò que parlàvem. No piraven per fer solidaritat fiscal, piraven perquè escolta, vostè no està complint amb l'administració, ens ha posat aquí un error, que això que diu vostè, perquè a més quan li cobres a l'estat espanyol? Què li cobres? Un 40? Un 30? Un 20? No sé, vull dir... I què fas els diners una vegada els teus? Els quedes a la butxaca? Els teus a la butxaca? És una campanya no clara i concreta, per tant... Saps? Vull dir, no... Això potser... del servei militar, de les despeses militars... Bueno, això s'accepta, però nosaltres això és posar-te la boca de lloc. És com quan fèiem el no vull pagar i no fèiem la presentació, quan et demanàvem que t'identifiquessis i no t'identificaves, doncs et van sancionar. Per què? Per fer no vull pagar? No, per no identificar-te. I seria el mateix, una roda administrativa. Sí, era una pregunta relacionada amb el que deia. L'ATC sí que té les dades globals i les podria donar? Les dades globals, sí. I les podria subministrar globalment? És a dir, és una informació que podria donar o...? Home, la podria donar, però entenc que... Home, la podria donar en global, i hi ha tanta gent que paga aquí. I tants i tants, sí. No sé. Suposo que les té, no sé, suposo que les té. No sé si fan un fitxer clar. No sé si és així. Clar, hi havia una campanya que es va iniciar fa un parell d'anys, que era el de Clara. No sé si recordeu que l'Assemblea va iniciar una campanya que era el de Clara de Catalunya, que demanava fer una fotocòpia dels teus impostos i enviar-lo a l'ATC. Sí? Us en recordeu? Va tenir un ínfim èxit, perquè em sembla que vam fer 200 o 300 persones. Bueno, per què? Doncs perquè, ostres, no molava massa, no? I una mica ens va donar la sensació que aquella campanya que sí que va promocionar també l'assemblea, però que aquella campanya, molta gent se l'havien comentat quan vam anar a parlar amb el... I va dir, home, iniciarem una campanya, us podeu afegir aquesta campanya i intentar, doncs, la vostra... Vam dir, no, o sigui, està bé que ens afegirem la campanya de la Clara, però nosaltres hem de fer la nostra, no? Evidentment intentaven aturar-ho, no? Llavors intentaven fer una campanya paral·lela per evitar això. Almenys és la impressió que ens va donar. També és veritat que amb la gent que han parlat de la conselleria i de l'administració, també és veritat, cal dir-ho tot, que sobretot de l'ATC ens han donat moltes facilitats. O sigui, a Fontanelles, des del primer moment ens en van rebre bé. I ens van rebre amb simpatia, perquè en el fons la gent pensava, ja, algú fes això, no? I inclús mateixos treballadors a la taula estaven d'acord. I també, de fet, quan anem a parlar a la conselleria, en el fons ens deien, no, si és que en el fons està bé això que feu, ostres, però espereu una mica perquè, saps? Vull dir, hem d'acabar de les dades i tot això, aquestes històries ens col·lapsareu. I en el fons una vegada ens van confessar que quan vam començar la campanya fa 3 anys, jo es pot dir, no hi ha cap, són anècdotes i ara ja estan passades, i ens van dir, ostres, es van espantar una mica pensant que molta gent pensaria fer això i aniria a les oficines i tal. Llavors, tenim coneixement que es van citar els principals despatxos de Barcelona, van citar i se'ls va dir, escolta, quan la gent us demani fer això, és no. És dir, no ho feu perquè podria passar alguna cosa. O sigui, estem pensant dels principals despatxos, perquè es tenia una certa recança que això passés. O covardia. Això és tenir coneixement, almenys tenir coneixement no directe, però tenir coneixement una mica informal, no? Vull dir, potser... No sé, es fan que diverses coses ens ho han dit, no? Bé, potser sí que en el seu moment podíem pensar que es podia col·lapsar, que estem parlant d'una ajuda tributària, doncs, molt poca gent, que té la seva feina, no? Però bé, la nostra feina és intentar que es col·lapsi i que, per tant, posin més gent, no? I en el fons, de fet, sempre l'agència tributària també se'ns ha tractat bé i se'ns ha ajudat, en part, se'ns ha correspost una mica. Ara, evidentment, políticament, segurament en aquell moment la campanya no tocava. Potser ara sí que toca, de fet, Esquerra també va dir abans de les eleccions que tots els seus alcaldes farien sobirania fiscal. Ara, doncs, torno a repetir, la Secretaria del Municipi i l'AMI també ho han dit i, bueno, només podem més que felicitar-los i que estem molt contents que amb els alts i baixos que hem tingut que hagin assumit la campanya. I ara doncs animem a tothom que la campanya es faci grossa perquè per les raons que he explicat abans penso que és molt important. Perquè en el fons el que vol Espanya a nosaltres és bàsicament la nostra capacitat de generar diners perquè altra cosa no vol. I el seu punt feble és aquest. Si algun dia aquests diners estan no controlats o parcialment no controlats per ells. I les herències? Els impostos d'herències? Això està en mans de la Generalitat, no? Això està en mans de la Generalitat, ja. Això està en mans de la Generalitat. Això de l'àmbit que dius, hi ha una cosa que no la diu ningú i que en el fons passa. Hi ha molts ajuntaments que estan apuntats a l'àmbit per fer sobirania fiscal i després no la fan. És més, això t'ho puc dir perquè ho dic, hi ha un ajuntament, a més es pot dir, el de Sant Cugat del Vallès, que Solidaritat ha impulsat 3 mocions durant l'última legislatura i cap dels partits que hi havia en aquell moment a l'Ajuntament de Sant Cugat se n'ha volgut fer càrrec. O sigui, estan apuntats a l'àmbit per fer la sobirania fiscal i no volen fer-la. Estan dient que ells volen fer oficialment de paraula sobirania fiscal, però la realitat no la volen fer. Hem de pensar que la decisió de fer sobirania fiscal correspon només a l'alcalde. No es necessita cap acord de ple per fer això. És a dir, el segon alcalde que ho va fer, que va ser el meu Francisco D'Alella, alcalde d'Esquerra, va fer veredicte i tenia majoria de l'Ajuntament. És a dir, una decisió que correspon a l'alcalde. És a dir, la Llei de Catalunya va fer diferents recursos contra els municipis que havien acordat fer sobirania fiscal. Però, si fixeu bé en la lletra dels recursos, no hi ha cap recurs de la delegada del govern espanyol pel fet de fer sobirania fiscal, sinó pel fet que l'Ajuntament hagi pres a l'acord de fer-ho amb unes paraules concretes i tal. Però no hi ha cap recurs per fer-ho, per pagar Espanya, diguéssim, d'aquesta forma. És important, això és un detall important. Sí, a més a més aquests recursos s'han guanyat, evidentment no s'ha enlloc, és una despesa que ha fet la relació del govern totalment innecessària perquè no s'ha posat enlloc. Però només necessita que l'alcalde ho vulgui fer, que vol estar acompanyat pels regidors i tenir el suport del ple. Bé, és bonic i està bé que ho faci, però és una decisió que... És a dir, recordo d'un alcalde d'algun ajuntament que el ple havia decidit fer-ho i l'alcalde, que era d'un altre color, va dir, però jo no ho faré i no ho ha fet. No és una obligació fer-ho si el ple... Potser no m'expliquen bé, vull dir, això de les tres mocions que vam presentar va ser perquè estaven apuntats a l'AME, o sigui, que ells van dir que farien, l'alcaldessa, exactament, va dir que faria sobirania fiscal i tot el ple, perquè a sobre tenien majoria absoluta, van dir que farien sobirania fiscal i que pagarien els imposts a l'AME. Van passar els últims 4 anys, els últims 3 anys, amb els 3 anys no ha fet sobirania fiscal. Volem què farà ara. Vull dir, sembla que exactament seguirà fent el mateix. Ara no té majoria absoluta, però és una mica. Nosaltres tampoc volem, l'alcalde us volem convèncer, però no pensem que hagin de fer res que creguin que no han de fer. Per tant, cada alcalde pensem que pot prendre la decisió que vulgui. Nosaltres intentem simplement explicar-los els avantatges de fer-ho i a partir d'aquí, doncs, no som ningú per posar-nos unes decisions de cada alcalde. No, però si ens ho fa, que ho faci. Sí, perdó, ja està. Sí, si no hi ha com més preguntes, anem ja per acabar. Ara... Només donar les gràcies al nostre conferenciant i a Catalunya Diu Prou per haver fet aquesta xerrada. Hem gravat el vídeo, per tant ho podrem passar i fer una miqueta de promoció, si voleu, que trobo que fos interessant. Donar-vos les gràcies a tots vosaltres. Tanquem aquests cursos d'aquest any, d'aquest curs, per dir-ho així, i ens veurem el mes de setembre amb el Quixot, que serà molt interessant. Gràcies a tothom i a reveure.